Aquesta setmana hem anat de ruta amb el grup català d'indi Wigum. Hem estat amb ells el dia en el que van ser taloners del grup granadí Lori Meyers al concert que van fer a la Sala Razmetat de Barcelona. Vam recollir les seves sensacions i així ens ho expliquen. Que ayer te imaginé. Siento amor y nadie más sabe el por qué. Pero tú no eres real. Pensamientos que vienen y van. Gaire propi sortir a tocar sense haver fotut 10 minuts d'escalfament. Vamos, Wigum! Es un honor hacer un teloneros de Lori Meyers. Así que vamos a darle laureles al rey. Han tomado el control de esta nave burguesa, andarán otro sol. Ha empezado la guerra, dame tu rendición. Quiero volver a tierra y matar a mi Dios.
gracias. Os dejamos con Lori Meyers. Estem molt contents d'estar aquí, al Raz. No és la primera vegada, això s'ha de dir. És la segona vegada que toquem a l'escenari gran, però sempre és un plaer tocar al Raz perquè és una sala estupenda, els tècnics són super amables, super professionals i hem sonat molt bé, ens han dit, i jo m'he sentit molt bé, he estat molt bé, molt a gust a l'escenari i no. I vosaltres què tal? Tu, Dani, què? Jo he vist els toros des de la barrera. Sempre el bateria està en una posició que està a Cuenca, però en el fons es veu tot i ets com la base, no? Tot i així, tocar el Raz sempre fa molta il·lusió, tocar amb Lori Meyers encara més, i l'experiència ha sigut molt grata, enriquidora, i ens ho hem passat superbé. Mola talonejar Lori Meyers, què voleu que us digui. Molta gent i, ostres, la penya molt dedicada i amb moltes ganes. Doncs a partir d'ara esperem que vinguin més bolos. Més bolos! Doncs Ganes d'entrar al local i preparar els temes nous, que estem ara amb unes quantes coses que estan ja a mig preparar i tenim ganes de posar-nos al local i treure unes quantes cançons més per, algun dia treure el tercer disc. ens podeu seguir a Facebook, Somos Wigum, a Twitter, Instagram, somoswigum.com, Bandcamp, iTunes, Spotify... Em podeu agregar a mi al Facebook. Esperem tornar-vos a veure. Un petonet.